penso que és important dir-ho. Avui som aquí gràcies a diferents motius. Per una banda, gràcies a que els nens i les nenes de diferents escoles del Bages treballen de manera conjunta, de manera cooperativa i amb ganes de fer coses per millorar.
L'objectiu del CuEmE, que és la cultura emprenedora a l'escola, és un objectiu que crec que l'heu complert perquè crec que ho heu treballat amb equip. El que és més important és que heu après tot aquest procés d'idear un producte, de crear una empresa, en aquest cas una cooperativa, anar a l'Ajuntament, fer tràmits. Content també de poder organitzar aquesta trobada d'avui, que us trobeu, que us veieu, que coneixeu les propostes els uns i els altres. I evidentment agrair-vos tots els que hi heu participat, que us heu convertit en aquests petits empresaris per uns dies. Jo crec que és un projecte que és bonic, bàsicament perquè ens explica que hi ha una manera de treballar des de l'empresa que és solidària, que és el treball en equip, que és aquell sistema on no hi ha cap amo, sinó que tots vosaltres, tot l'equip, sou els mateixos, sou els amos de l'empresa, no? I això és una cooperativa, un sistema econòmic doncs, que va molt bé perquè és solidari.